Bona tarda a tots i a totes, benvinguts a la Fundació Romea, una vegada més aquí a l'escenari del Teatre Romea per poder viure aquí en directe una posada en escena de com dos filòsofs i la Rosa Galindo, l'actriu, ens posen sobre la taula un petit fresc sobre com i de quina manera podem respondre a aquest moment que, tot i que el llibre de l'Arash Arjamondi es titula El principi de certesa, tots nosaltres tenim la impressió d'estar en un moment de grans incerteses, no? En el sentit contrari del que podria semblar i el que és el seu enunciat. Bé, una de les qüestions que a mi em sembla més meritòria del que veurem avui és que hi ha un tipus de filòsofs que el que fan és copsar el dia a dia del que ens envolta, intentar esbrinar, diagnosticar, reflexionar sobre com i de quina manera nosaltres podem entendre el nostre món. I hi ha un altre tipus de filosofia, que és el cas de l'Arash, i també, en certa mesura, també del Norbert Balbein, que l'acompanyarà, que precisament va en una direcció una mica diferent, que és la filosofia entesa com manera de captar a l'esperit del nostre temps. Els alemanys tenien un terme que indicava de manera molt forta aquesta idea de l'esperit del nostre temps, que es diu Geist, i que nosaltres podríem denominar aquest Geist és allò que marca l'esperit, les corrents interiors i exteriors que marquen el que ens passa, el que ens envolta. Són aspectes que a vegades són difícils de captar, a vegades són elements estètics, a vegades són qüestions de malestar, a vegades són qüestions emocionals i a vegades són qüestions d'acumulació de diferents causes que van desenvolupant una espècie de pàtina que va posant-se sobre la realitat, marcant això que diem a l'esperit del nostre temps. Bé, l'acte d'avui precisament ens porta la filosofia entesa com una manera de captar aquest esperit, de donar-li forma des del punt de vista de les idees, del pensament, i d'intentar compartir amb vostès qüestions que jo estic convençut que vostès es fan en el dia a dia, a vegades no d'una manera d'autointerrogar-se, sinó simplement en el seu respirar. L'Arash Arjamondi ens diu, i es pregunta, millor dit, cap on anem, en quina direcció pensem. Vivim en un món ple de certeses i incerteses posades unes sobre les altres? Ens trobem en un horitzó apocalíptic? Com hem d'interpretar i manejar les incerteses que ens ofereix el món? És suficient la nostra llibertat d'acció per gestionar les adversitats? Què podem saber? Què hem de fer? Què podem esperar del futur? Bé, ell mateix es pregunta si creiem que és necessari precisament abordar aquestes preguntes. Bé, ja que ell ho pregunta, i jo crec que en nom de tots vostès els hi podem dir a la gent que avui estarà amb tots nosaltres per fer aquesta petita reflexió compartida amb vostès, que sí, que ens interessa molt saber com podem respondre a aquestes preguntes. I la millor manera de fer-ho no és precisament mirant el que passa al nostre voltant, en definitiva el que veiem cada dia a les notícies, als diaris, als llibres que llegim, les pel·lícules que veiem, el que sentim, el que parlem, sinó que és bo també veure com es reflexiona, com a través del pensament podem donar forma i, sobretot, trobar camins, que a vegades no solucions, per resoldre alguna d'aquestes qüestions tan importants que ens envolten a tots nosaltres en el nostre dia a dia. Si tots vostès cada dia, quan surten al carrer, agafen aire i respiren, avui tindrem l'ocasió aquí, en l'escenari del Teatre Romea, tornar a advertir l'enorme importància que té la filosofia per respirar, per pensar i per saber. Amb tots vostès, Arash Arjamondi, Norbert Balbein i Rosa Galindo. Moltes gràcies. El paradís perdut. Mi infancia son recuerdos
de las calles de Barcelona. Mis inicios en la ciudad condal son para mí inolvidables. Los primeros pasos por cada barrio eran auténticos descubrimientos de tierras desconocidas. Mi familia y yo nos sentíamos extraños, personas ajenas a estos paisajes, a sus habitantes y a sus modos de vivir. Al caminar por la ciudad nunca sabíamos exactamente dónde terminaríamos, con qué caminos nos íbamos a encontrar. Cada nuevo día reanudaba un andar a tientas. La poca similitud con Teherán no nos permitía mantener una visión clara. Al subir al Tibidabo, divisábamos los barrios de la ciudad repartidos en 4 grandes cuadrantes. El casco antiguo y el barri gòtic, cripta que atesora el legado espiritual de esta ciudad. La Eixample, verdadera ágora. Los barrios llenos de vida y de gente corriente. Y a lo lejos, Montjuïc, con sus templos artísticos. Suspirábamos y sentíamos nostalgia por nuestra patria, pues la amamos. Como el peregrino ama la Tierra Santa, como el caminante sus caminos, como el ciego ama el recuerdo de sus días de visión. Pero Barcelona nos infundía un magnetismo singular, nos provocaba fascinación, pero también desorientación. Su belleza, su historia, la geometría de Sardá, las palomas que se arremolinan y se posan en las baldosas de sus aceras, el olor de sus fuentes. Mientras tanto, en nuestro Irán natal, se estaba gestando una revolución. Ocurría en las primeras semanas de nuestra estancia en un apartamento sobre la emblemática discoteca Boccaccio, templo mítico de la intelectualidad liberal y de la legendaria gauche divine. Bona tarda, Norbert. Bé, s'ha projectat un vídeo en el que es mostra les catàstrofes, els cataclismes d'avui en dia. I la lectura que s'ha fet, que ha fet la Rosa Galindo, és un fragment del meu darrer llibre en el que faig servir la metàfora de la pàtria perduda, del paradís perdut, de l'exili, quan a la meva infantesa nosaltres ens vam trobar de cop i volta a Barcelona i efectivament va ser un esdeveniment inesperat, sobrevingut, una catàstrofe, en aquest cas una revolució del nostre país que ens va fer impossible, ens va impedir retornar. El fragment el que mostra és que quan la persona es troba en una situació d'aquesta mena, el que ha de fer, evidentment, és trobar nous camins, trobar el sentit perdut, els referents perduts. Hi ha un filòsof iranià medieval, el Sohravardi, que ell diu que l'ésser humà és un ésser exiliat. Ell parla de l'exili occidental perquè nosaltres provenim de l'Orient, evidentment, en aquest cas ell es refereix a l'Orient de la saviesa, l'aurora, l'alba, de la llum de la saviesa i de l'espiritualitat, però que estem en un món que més aviat és un món d'exili en el que hem perdut els orígens, els sentits i els hem de trobar. La pregunta que et proposo en primer lloc a debatre és si estem realment, si creiem, si tu creus, si jo crec que estem en un moment apocalíptic, en un horitzó apocalíptic, i hi ha gent que comença a parlar d'això, per dos grans, diria com a mínim, dos grans realitats. Una és la crisi climàtica,
tot i que els acords de París intenten mantenir a ratlla els 2 graus de calentament d'escalfament global i s'intenta que a final de segle no sobrepassi el grau i mig amb respecte de l'era preindustrial, però això no està garantit i ja no falten, com saps, intel·lectuals o analistes que creuen que això no s'assolirà. Per tant, estaríem, evidentment, en un moment, en una realitat, en un horitzó de fi de l'existència, com a mínim, sobre el planeta. L'altre esdeveniment, l'altra realitat és l'esclat d'aquestes guerres últimes que hem tingut, que ja s'ha indicat, ja s'ha analitzat que és, des del punt de vista del nombre de guerres avui en dia, d'enfrontaments bèl·lics i de víctimes que aquests enfrontaments estan resultant, ha superat totes les altres èpoques des de la Segona Guerra Mundial que sempre havíem descrit com l'apocalipsi final que ja no es superarà mai més. Jo parlaria de 3 límits, i de seguida et dono la paraula, de 3 límits davant dels quals ens trobem, serien com 3 punts de no retorn, 3 límits i barreres insalvables. Una és, efectivament, el límit al creixement. La crisi climàtica ens indica que el creixement té un límit insalvable. El segon límit ens ho imposa la física, ens ho imposa l'univers, que és el límit de la velocitat de la llum, i és molt indicativa perquè el fet de que la velocitat en el nostre univers tingui un límit vol dir, la velocitat de la comunicació, vol dir que nosaltres, és molt probable, i no ha hagut físics que ho indiquen, és molt probable que mai podem tenir comunicació amb altres possibles civilitzacions intel·ligents, i això és molt important, perquè segurament si poguéssim tenir comunicació amb civilitzacions intel·ligents, podríem saber, si fóssim més avançats que nosaltres, una mica què ens depara el futur. Si és que són civilitzacions que s'han extingit, si són civilitzacions que potser arribat a un punt de creixement i d'avenç tecnològic han vist que la millor manera és retornar a un estat primari bucòlic, diguem-ne, preindustrial. Per tant, és un límit. I el tercer límit, el punt de no retorn, és el límit que ens imposa el perill, l'amenaça ressuscitada últimament de la guerra atòmica, de la guerra nuclear, perquè és el límit de no retorn des del punt de vista de que significaria l'extinció de l'existència. I això que pensàvem que estava superat, hem vist últimament que, lluny que estigui superat, és una amenaça que està amb nosaltres. No sé què penses de totes aquestes coses i quin és el teu parer. La veritat és que, abans que res, moltes gràcies per haver-me convidat primer a llegir el teu llibre, que m'ha semblat molt bé i ben escrit, de passada. Gràcies a la Fundació també per convidar-nos a parlar i a totes i a tots vostès per assistir, per escoltar-nos. I, en fi, has dit moltes coses i hi ha tant a dir que no sabria per on començar, no? Però tu ja ho has dit en síntesi, no? Ja ho has dit en síntesi. Has parlat de si el meu parer, el meu modest parer, estem en un món apocalíptic. Jo crec que no. Jo crec que no estem, afortunadament, davant l'apocalipsi ni preveient o presumint una proximitat d'aquesta situació fatal, la més fatal de les situacions, la de l'apocalipsi. Estic que, mentrestant, estem com de pas, que som, com has dit, eremites o... Exiliats. Exili a l'existència. És un concepte de la persona humana, la mateixa Salve, la Salve cristiana, ja diu, després d'aquest exili, oi? Vivim en el planeta Terra com una mena d'exili. Però això pressuposa una visió, diguem, transcendent de l'ésser humà com habitant per naturalesa d'un món altre i no pas d'aquest, que seria més estrany, on es
som de passada. Jo crec que és una imatge molt fructífera, molt suggerent, però molt allunyada del que l'ésser humà és i té en les seves potencialitats. Arrelar-se, comunicar, produir, control de si mateix. Després has dit, bé, en quant als límits, podríem distingir entre límit i limitació, entre el límit i la limitació. Jo crec que no s'han de confondre, no dic que tu ho hagis fet, però confondre el que són les limitacions, diguem, naturals i les culturals també de l'ésser humà i el que són els nostres límits. El límit és més personal, és més cultural. Ens fixem nosaltres mateixos, els límits. Les limitacions ja ens les posen a nosaltres, ja les portem també com per naturalesa. Però per naturalesa i cultura també som amos dels nostres límits, creem els nostres límits. I aquest sentit de produir nosaltres mateixos els nostres límits i de situar-nos en un determinat límit que pot variar amb el temps, pot variar amb les vicissituds de la nostra vida, amb les persones que tenim al costat, amb l'aprenentatge que fem de la vida, poden anar variant aquests límits, que no són les limitacions. Tot límit compta amb una limitació, però, en certa manera, els límits també controlen, atemperen, desvien, gestionen les limitacions que tenim. Has parlat d'aquests límits indepassables, aquests límits com a punts de no retorn. Punts de no retorn. Jo discrepo una mica, o discrepo, com sigui, d'aquests punts de no retorn. Jo crec que no estem en cap situació, potser m'equivoco, en cap situació de no retorn. Jo crec que no estem. Tenim encara la capacitat intel·ligent de cooperació humana, d'informació, de buscar vincles i compromisos, perquè no ens haguem de trobar mai en un punt de no retorn. Crec que hi ha motius per preocupar-nos per si estiguéssim, per si estem, qui sap, en un punt de no retorn. Jo penso que no, però esclar, el que s'ha presentat abans aquí, aquestes situacions més catastròfiques, ens fan pensar, crec que legítimament, que poguéssim estar en una situació de no retorn pel que fa al canvi climàtic, com has dit molt bé, pel que fa a la coneixença del cosmos i d'altres possibles, aquí tu ja especules més, civilitzacions, pel que fa a l'amenaça nuclear, clar que sí, l'arsenal bèl·lic acumulat avui dia al món és per engegar-nos a dida 1.000 i 1.000 vegades més, Però jo soc més optimista. Aviam, el pessimisme no ha portat mai enlloc, no dic que tu ho siguis, però el pessimisme no ha portat mai enlloc. L'optimisme ens ha fet fracassar i ens ha portat a molts desastres, però l'optimisme ha permès fer més coses que no pas el pessimisme, que ens fa caure en el quietisme, en la passivitat, en el que facin els altres i no pas nosaltres. Jo crec que, i enllaçant amb el que això s'ha vist abans d'aquestes catàstrofes, no és el mateix, dins de les desgràcies, dins dels desastres, parlar de catàstrofes que parlar de calamitats. El filòsof argentí Ernesto Garzón Valdés, que distingia i distingeix, ara ja és mort, malauradament aquest personatge, entre el que és una catàstrofe i el que és una calamitat. La catàstrofe és d'origen natural, un volcà, una inundació, en fi, un tsunami, catàstrofes, però les calamitats tenen una intencionalitat humana. Hi ha en el fons d'una calamitat una intencionalitat humana, una voluntat que s'hauria pogut refrenar i evitar la calamitat, guerra, conflicte, pobresa, fam, crisi climàtica. En el fons hi ha una intencionalitat humana. Hi ha aquí alguns éssers humans, alguns poders, alguns programes, algunes bajanades terribles que porten cap a calamitats, que no és el mateix que la catàstrofe, que és més natural. De catàstrofes n'hi ha hagut sempre.
i malauradament de calamitats també. És a dir, estem en temps encara calamitosos i en temps també de catàstrofes, però no en un temps apocalíptic ni que aquestes limitacions, calamitats i catàstrofes ens hagin de frenar en el que és la nostra voluntat i el desenvolupament de la nostra intel·ligència crítica. Jo crec que resta molt a fer. Estic d'acord. De fet, intentava fer-me ressò, sobretot potser de la generació més jove, que és una generació que veu el futur més fosc que mai. Jo recordo quan era petit, el meu pare ens deia, ja dels anys finals dels 70, 80, ell estava preocupat potser també per aquest esdeveniment biogràfic, però veig el futur fosc per vosaltres. Però realment és que ara em sobtava quan ell deia això. Per què diu això? Futur? No sé ni què és el futur. I fosc encara menys, i relacionar aquests dos conceptes em semblava bastant difícil d'entendre. Però crec que ara són els propis joves, o bona part d'ells, que tenen aquesta sensació. Tenen la sensació de que no està gens clar, perquè les qüestions que tu has esmentat, sí, bé, és a dir, pot haver-hi, i n'hi ha, molta gent ben intencionada, inclús a la classe política, els gestors, els líders, els que decideixen, al sector privat. Però també tenim aquesta sensació, i d'aquí el títol de la sessió d'avui, de les incerteses contínues. És a dir, sempre ha hagut incerteses, però la incertesa sistèmica i sistemàtica, diguem-ne, és la que estem vivint perquè realment no sabem demà quina guerra, quina catàstrofe, quin virus, quin ciberatac, quina calamitat pot esperar-nos. Davant aquesta situació d'incertesa o d'incertitud sistèmica, hem de tenir, com a mínim, els que intentem trobar possibles respostes o orientacions, hem de tenir això, diguem-ne, una preparació, preparació com a mínim en el món de les idees. Com saps millor que jo, davant de les incerteses i indeterminacions, clàssicament, podríem dir, ha hagut com dues posicions, de resumir o de catalogar totes les possibles estratègies. Una seria l'estratègia, diguem-ne, estoica, que també té la seva versió religiosa, i és dir, escolta, hi ha una raó universal que està operant, tot té una causa de ser, tot té la seva raó, l'únic que hem de fer és adaptar-nos a aquesta raó universal que està per sobre de nosaltres i que té la seva saviesa. I l'única manera de trobar aquesta quietud i aquesta serenor interior és alinear-nos a aquesta lògica que moltes vegades ens escapa. L'altra estratègia seria, que seria més potser científica. Intentem calcular les probabilitats del que pot passar demà, del que ens anticipem i quines són l'impacte que les nostres accions poden tenir en el decurs dels aconteixements. Jo proposo una tercera via que l'avançaré més tard, si et sembla, però volia saber la teva opinió sobre possibles estratègies davant incerteses. Tu has parlat de la incertesa sistemàtica. Deixa'm afegir, no solament és, al meu parer, sistemàtica la incertesa, sinó que és crònica. És a dir, en la nostra naturalesa humana està la incertesa. Per què? Perquè està la preocupació per la certesa. Necessitem equilibri, necessitem seguretat, necessitem certs camins traçats, necessitem una orientació, una estabilitat. No estic fent aquí un clam cap a l'ordre, cap a l'ordre sense més, però tenim un afany, una necessitat de certesa. Com que la certesa no la assolim mai, potser afortunadament, no la assolim mai del tot, la certesa, com la veritat, apareix la incertesa.
És a dir, si hi ha incertesa, és perquè prèviament hem pensat i desitjat la certesa a la qual no arribem. És una necessitat. Exacte, necessitat de certesa. Però vet aquí que ens surt al mig del camí com un obstacle la incertesa, que ens fa l'efecte que no ens deixa avançar cap a la certesa. És natural, està en la condició humana. Mors certa, hora incerta. No? Hi ha la certesa de la mort, hi ha la certesa de la incertesa. Potser no hi ha res més cert que, deixeu-m'ho dir, em sap greu, que hem de morir, oi? I no hi ha cap altra certesa més certa que la incertesa que estem travessant tantes vegades i que ens acompanya al mateix temps que el neguit per la certesa. No? Va en la condició humana, l'interès per la certesa i a la vegada la preocupació per què no l'assolim i ens trobem en la incertitud, ens trobem en la incertesa. No? Però jo crec que aquí també, a part de la condició humana, hi ha les situacions sobrevingudes de la incertesa. S'ha destacat molt bé abans les catàstrofes, no? Les calamitats. Bé, això són situacions sobrevingudes. No? Però també hi ha situacions sobrevingudes que no tenen tant a veure amb desastres, com catàstrofes i calamitats, no? Sinó amb situacions mentals de l'ésser humà, sinó amb una experiència de la ment, en situacions de la nostra ment. No? Poden ser situacions mentals col·lectives, com poden ser individuals. Col·lectives, avui dia, una situació mental, de la mentalitat, que ens fa viure en la incertesa, malgrat la nostra fam de certesa, és la anòmia, és a dir, la manca de valors. La gran desorientació pel que fa als valors. Quins valors són primers que d'altres o quins valors són els que mereixen la pena. No? Un altre element individual de la mentalitat que experimenta i es preocupa per la incertesa és la inseguretat. La inseguretat, falta de previsió, projecte, dificultat per anticipar quin serà el nostre futur familiar, personal, professional, social, polític, climàtic, etc. No? És a dir, la anòmia, la manca de valors i la inseguretat en l'individu provoquen incertesa. I en la col·lectivitat, ja més enllà de l'individu, doncs podem parlar, penso, de la confusió en la qual vivim, no? Tot està accelerat, tot ens ve alhora, ens manca temps per dedicar-nos a reflexionar què és primer que què, a què val més dedicar el nostre temps. No? Aquesta confusió, una confusió moral, intel·lectual, personal que vivim cada dia i un altre element d'incertesa individual, a part de la confusió, al meu parer és l'ansietat. Quan hi ha incertesa i confusió, hi ha ansietat. Hi ha molta patologia d'ansietat humana perquè vivim en la incertesa. I tot plegat, incertesa individual i incertesa col·lectiva, ens porta cap a aquest fenomen, cap al tema del nostre temps, segons molts, que és la por. La incertesa individual i col·lectiva, sigui per les raons aquestes que he dit o d'altres que podríem afegir i que ara a mi no se m'ocorren, doncs ens porten cap a aquest fenomen individual i col·lectiu producte de la incertesa, és a dir, de la inseguretat i de l'ansietat, que és la por. Per tant, es tracta de vèncer la por i sobretot de no tenir por a la por. És una virtut que hauríem, al meu parer, tenir més en compte i ensenyar-la i tractar de seguir-la. La virtut del coratge, la virtut de la valentia. És que de vegades em fa l'efecte, o moltes vegades, que ens falta coratge, no? Que tenim por, i por a la por. No podem viure esporuguits. Hem de ser coratjosos. El despertar.
y cuando ni siquiera sospechábamos que pronto pasaríamos por el trance de encarnar la condición de exiliados, en una gélida tarde de febrero, al calor de una estufa de butano, me senté junto a mis padres y mi hermano a escuchar, como cada tarde, el boletín nocturno de la BBC persa. En un momento de la transmisión nos quedamos los cuatro estupefactos al oír que, tras 6 meses de intensa resistencia de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado frente a las protestas populares, el ejército imperial emitía un comunicado en el que se declaraba su neutralidad ante monárquicos e islamistas y dejaba caer al Shah. El mazazo en nuestras mentes fue certero. En cuestión de minutos nos vimos pronto abocados al abismo. Nuestro regreso se hacía imposible por pertenecer a la principal comunidad no islámica del país, los bahá'ís, una fe universalista, feminista y democrática. En un fugaz lapso de tiempo, pasamos de la jovial sensación de viajeros libres a vernos sumidos en el vértigo de la condición de exiliados, en una diáspora de alienación. He guardado el recuerdo de esos instantes en mi memoria durante 40 y tantos años. Fue el momento de despertar y comprender nuestra verdadera esencia. No éramos viajeros ni transeúntes por esta ciudad, no estábamos de visita aquí, ni teníamos regreso posible a nuestra patria oriental. Nos percatamos de que nuestra identidad, como la de cualquier humano, consiste siempre en la condición de exilio y de éxodo por la existència. Aquesta és la metàfora, Norbert. És a dir, en aquest cas, una metàfora, una realitat autobiogràfica, però que representa molt bé la condició que et deia, no? El fet de que estem aquí, éssers humans, existim, estem instal·lats en l'existència, com saps, molts filòsofs han indicat això des de Heidegger cap aquí, no? El fet de que estem aquí, però no sabem per què estem, ningú ens va consultar si volíem ser-hi o no, i no tenim retorn, no podem tornar a la matriu, no podem tornar al no-res. En aquest sentit és un exili, és a dir, és una condició d'apàtrida en el que has de trobar, totes les persones, hem d'anar trobant, a poc, dia a dia, a través d'aquestes preguntes que ens estem fent, com dos grans qüestions, no? Que crec que qualsevol persona, encara que no li interessi en absolut la filosofia, es fa de forma més o menys implícita o indirecta cada dia quan s'aixeca. La primera pregunta és per què has de viure? Quina és la meva motivació? No? Per tenir aquesta energia vital d'aixecar-me, començar a perseguir les meves metes o els projectes. Si trobo una resposta a aquesta primera pregunta de per què has de viure, aleshores es planteja la segona pregunta, és com has de viure, no? Per tant, les incerteses, com tu, estic totalment d'acord amb tu, que és la condició natural innata a l'ésser humà, i per mi, lluny de ser una rèmora, un obstacle, és una condició. O, dit en termes del meu mestre, com saps, de l'Eugenio Trías, és límit, és a dir, les incerteses, l'experiència de la incertitud és un límit perquè ens limita la llibertat, perquè ens limita la planificació, perquè no sé si demà no sé què passarà, no puc planificar-me i perseguir una sèrie de metes i un projecte vital, és límit a la meva llibertat, però alhora és condició per la meva llibertat. Perquè si no tinguéssim incertesa, seríem com els animals, tindríem només un camí a seguir. Si tot estigués predeterminat i determinat, o si siguéssim déus que sapiguéssim
tot el que passarà en el futur, evidentment no tindria cap sentit exercir la nostra llibertat. Com saps molt bé, el Kant diu que si hi ha una veritat que podem saber del món metafísic és que som éssers lliures. Molt bé, si som éssers lliures, per sobre de qualsevol altra definició, l'ésser humà és un ésser lliure, aquesta llibertat s'ha d'exercir, s'ha de cultivar, s'ha de desenvolupar. I l'única manera de desenvolupar o d'aprendre a exercir la llibertat és en situacions d'incerteses i d'indeterminacions. Límit i condició, condició de la llibertat, però límit. Però clar, si és un límit, realment hem de trobar, com deia abans, alguna manera o estratègia de fer que aquest límit no sigui un límit que em paralitzi. Jo et deia l'estratègia estoica, en versió religiosa també la trobem, en totes les, diria, grans tradicions espirituals es planteja aquest estoicisme. L'estratègia més aviat científica, al segle XX ens va introduir a la indeterminació sistèmica, que l'univers nostre està fet d'indeterminacions i, per tant, la ciència té molt a dir des del punt de vista de les probabilitats i del coneixement de què podem esperar sobre el futur. Però jo et proposava pensar en una altra via, una tercera via, que és la que jo em plantejo darrerament i que en el llibre he intentat proposar. I és el que els nostres fins i metes vitals les pensem i les dissenyem de tal forma que siguin els més immunes o indemnes a les incerteses. No és el mateix que jo tingui com a fins vitals i metes i objectius de curt plaç que només persegueixin propiciar-me condicions vitals favorables, que el fet de pensar en una sèrie de metes i objectius, o fins, millor dit, que d'alguna manera, per la seva grau o naturalesa d'estar elevats i per sobre del dia a dia o del curtplacisme, sempre estiguin d'alguna manera salvats o immunitzats de possibles incerteses que puguin haver. De tal manera que per molt que passi el que passi demà, si els meus objectius i fins vitals són suficientment nobles i elevats, sí que farà malbé les meves mitjans o estratègies per arribar a aquells fins, però al fi mateix l'objectiu vital quedarà resguardat i quedarà intacte. Clar, la pregunta és, i quins són aquests fins vitals dels que tu parles, que siguin tan superiors que no quedin afectats per les incerteses. D'això ja et parlaré una mica més endavant, però volia saber la teva idea sobre això. Què penses sobre les possibilitats de gestionar aquesta experiència de la incertitud sistèmica i... Jo crec que hem de partir, de la premissa que d'incertesa sempre en tindrem. De la premissa que no estem vivint en l'edat de la incertesa. Estem vivint en un temps d'incertesa. Com tot temps ha estat un temps d'incertesa. No és la nostra l'edat de la incertesa. Com per antonomàsia potser, no dic que tu ho diguis ni ho hagis pensat, podríem pensar. Dues premisses, per tant. Una tercera premissa. Sempre, per tant, com que hi ha incertesa i n'hi haurà, perquè va en la condició humana i perquè no podem evitar determinades situacions sobrevingudes, siguin naturals o siguin culturals i personals, sempre haurem de fer això
a mi em sembla una expressió una mica eufemística, per arreglar-ho així en paraules, de la gestió de la incertesa. Evidentment, clar que gestionem l'incertesa a diari, és una gestió. El llenguatge és bastant de mànager, no? Molt empresarial, gestió de la incertesa. Em va dir fa poc un banquer, no? Un amic, economista, responsable bancari, diu, no, és que constantment estem treballant en la gestió de la incertesa. Carai, això s'acosta molt a la filosofia, la gestió de la incertesa. Tu has parlat de l'existir humà, l'existència, com una existència, doncs, això, com d'exili, no? De trobar-se en aquesta situació metafòrica, que tu has dit molt bé, com d'exiliat, no? Però és que això ja va també en l'existència humana. La paraula existència, no voldria ser pedant, no? Però ja ve d'existere, no? La nostra existència està sempre sortida en fora. Vivim cap en fora. La nostra no és una cèl·lula tancada, aïllada de la resta de cèl·lules diguem, humanes, no? D'altres persones. No? Som un ésser obert, un ésser en evolució. El nostre existir és un existir permanentment vessat en fora. Vertido, vessat en fora, cap en fora. I per tant, com que és un ésser obert, existere, cap al que és exterior, no? Constantment ens fem, no? Naixem, però no adquirim una naturalesa igual i per sempre, sinó que l'anem transformant, anem fent-nos, no? No solament som, sinó que ens anem fent el que som. Aleshores, és lògic, a mi em sembla, que ens preguntem el per què i el com, a partir d'aquesta percepció de l'existència, d'aquesta existència. El per què continuar vivint, com continuar vivint. És que ja va en la mateixa vida humana, ja va en el nostre propi existir, aquesta apertura al continuar preguntant-nos el per què, com diu aquell, el per què de tot plegat, no? I continuar preguntant-nos pel com. La pregunta socràtica, però la pregunta que pare i mare ens fan des que érem petits, i com t'espavilaràs, com te'n sortiràs, com et penses que et guanyaràs la vida, etc. I com viurem, li dius a la parella, i com viurem, com ho farem per anar a viure aquí i allà, no? Com viurem? El per què i el com van, són inherents al nostre sentit obert de l'existència. Després, clar, has dit de la positivitat de la incertesa. Certament, la incertesa ens fa viure com la inseguretat amb por, moltes vegades, i amb altres formes de malestar individual i col·lectiu. Però així com els efectes de la incertesa, de la incertitud, de la manca de certesa, disculpeu tant sinònims, així com hi ha efectes negatius, indubtables, hi ha efectes positius, els efectes positius de la incertesa. Si no visquéssim en la incertesa, doncs com seria la nostra vida moral, la nostra vida política, la nostra vida amb els altres, de relació amb nosaltres mateixos, no? Seria tot assegurat, tot previst. Seria molt monòton, molt avorrit, molt fora de les nostres potencialitats per eixamplar-nos, per evolucionar, no? I aleshores hi ha aquests efectes, no? Aquests efectes positius de la incertesa. Si no coneixes la incertesa, no dubtes. I no dubtes reflexivament. I per dubtar i dubtar reflexivament, sense quedar-nos aturats, estancats en el dubte, sinó que el dubte sigui crític, sigui reflexiu, necessites conèixer l'experiència de la incertesa. Si no passem per la incertesa, no busquem la certesa. És a dir, la condició per cercar la certesa és estar passant o haver passat per aquesta fase, o per les fases contínues, potser inevitables, d'incertesa. Si no percebéssim la incertesa, no seríem prudents, no seríem precabuts davant de perills, davant de riscos, davant d'inseguretats. La incertesa és productiva, és positiva, perquè ens alerta, ens diu sigues caut, sigues prudent, actua sàviament, preveu les
males conseqüències dels teus actes o dels actes dels altres. I a més, si no travesséssim, i acabo, per situacions d'incertesa, si la incertesa no estigués en la nostra pròpia naturalesa, a part de les situacions aquestes, diguem, imprevistes, sobrevingudes, que ens fan sentir la incertesa, com podríem reconduir les nostres normes de vida? Com podríem fer una reconducció normativa de la nostra vida personal i de la vida amb els altres? Com ens podríem replantejar noves fites morals, noves fites socials i polítiques, si no tinguéssim la percepció, l'experiència de la incertesa? Per tot plegat i per algunes coses que potser podríem afegir més, si no avorríssim el nostre estimat públic, doncs crec que la incertesa té tants elements positius com negatius. I en quant a les finalitats, en parlem després perquè ja he parlat massa. No, les finalitats. Jo et volia proposar la següent reflexió. Nosaltres, tornem a la metàfora de l'exiliat, nosaltres, els éssers humans, evidentment, som biologia, això és indubitable, som física, som biologia, però som alguna cosa més. És a dir, som fonamentalment, aquesta és la meva conclusió després d'anys de reflexió, som fonamentalment esperit. Éssers espirituals, i ho definiré. La meva definició d'esperit i espiritual és una definició bastant de sentit comú. Nosaltres entenem per esperit allò que està per sobre, allò que transcendeix el temps. L'espiritual, per definició, és eterno. L'espai, allò que és universal, que ho abarca tot. Recorda, neuma, esperit és aire, lo invade todo, lo imbuye todo. Per tant, està per sobre del temps, per sobre de l'espai. I això ja és un element que vull afegir jo, està per sobre també de la biologia. És a dir, està per sobre de la subjectivitat i de la dimensió merament psicològica i emocional nostra. Si nosaltres som éssers fonamentalment espirituals, sense perjudici, com diria un jurista, de la nostra dimensió biològica, els fins, els valors que ens hem de plantejar per no caure a una, diguem-ne, paralització de l'acció degut a aquesta angoixa de les incerteses, han de ser valors i fins en concordància amb aquesta identitat espiritual. Per tant, si la definició d'esperit espiritual podria ser transcendir el temps, l'espai i la mera biologia, jo diria que els fins i els valors que ens hem de plantejar han de ser d'aquesta naturalesa. Què vol dir estar per sobre de la biologia? Ortega y Gasset té una meravellosa distinció. Ell diu, és que el que moltes vegades descrivim com necessitats no són necessitats. Nosaltres tenim les nostres úniques obligacions com a necessitats són les condicions vitals, l'alimentació, una certa temperatura, etc. La resta de coses no són necessitats. Són necessitats si nosaltres les volem plantejar com a necessitat. La condició vital, evidentment, és com un terra, com un mínim que hem de complir perquè som també biologia. Si jo em plantejo, si tu et planteges, si qualsevol persona es planteja uns fins vitals i unes metes que no només persegueixin unes condicions vitals, sinó que realment la necessitat sigui la de cultivar aquesta dimensió espiritual, intel·lectual, d'empatia, de valors morals, com deies, etc. Si realment intentem transcendir el nostre temps, per exemple, la pressió social a la que estem sotmesos, sigui per les xarxes, sigui per les modes, també està per sobre de l'espai. Què vol dir estar per sobre de l'espai? Sense desmereixer
vinculacions que puguem tenir al nostre jo i a la nostra localitat, estar per sobre de l'espai vol dir pensar el més universal possible. No? És a dir, en definitiva, crec que no és molt descabellat proposar el fet de que els fins vitals i les metes d'una persona, si intenten estar alineats amb aquests 3 paràmetres als que he al·ludit, lògicament hi haurà incerteses, però les incerteses l'únic que faran és canviar els mitjans que tu has d'escollir, però no els teus fins vitals. I acabo dient que aquests fins vitals espirituals diguem-ne, s'han de trobar amb aquests 4 barris als que em referia en el fragment que ha llegit la Rosa. No? Els 4 barris que els he après o m'he inspirat en els 4 barris de la ciutat fronterissa de l'Eugenio Trías, no? La veritat i el coneixement, l'acció moral, el cultiu de l'espiritualitat, que seria el barri, diguem-ne, del casc antic o del barri gòtic, en aquest cas, en el cas de la nostra ciutat, i la cerca de gaudir de la bellesa i del sublim en comptes de tenir només plaers epidèrmics, podríem dir. No? Bé, no és una tasca que es pugui fer de cop. Aquests valors i aquests sentits es troben de manera paulatina al llarg d'una biografia, però crec que seria el camí. Has dit moltes coses i en profunditat i que fan pensar, i continuaré pensant quan sortim d'aquí també, no? T'agraeixo la teva exposició. Però jo distingeixo en la persona, potser és una divisió molt esquemàtica, però jo crec que funciona, crec. La distinció entre el que és autodeterminar-nos i el que és autorealitzar-nos. L'autodeterminació de la persona té més a veure amb els valors morals, polítics, cívics, no? L'autorealització de la persona, realitzar-se, com es diu, no? Fer-se la persona, no? Amb el seu projecte, amb els seus fins personals, col·lectius també, va per un altre camí. No sempre coincideixen. Una persona pot ser molt lliure, molt autònoma, molt autodeterminada, ser ama d'ella mateixa, però a la vegada no ser una persona gaire feliç, no s'ha pogut realitzar, ha tingut infortunis, ha tingut entrebancs, li ha sortit una malaltia pel mig, la mort d'un ésser estimat, etc. Continua sent una persona lliure, autodeterminada, però li costa dir, no pot dir que és una persona que estigui autorealitzada, no pot dir que sigui una persona feliç, no? És a dir, són 2 projeccions del mateix ésser humà, autodeterminació, autorealització, no? Això últim és el que ens fa pensar més en els fins que tu deies. No tant l'autodeterminació, que va més amb la noció d'autonomia moral i de dignitat de la persona, no? Que s'assoleix defensant la nostra autonomia i l'autonomia de l'altre, també. Però el que és autorealitzar-se, realitzar-se sí que demana que pensem en els fins, sí que demana uns determinats objectius, que segurament no són els mateixos per tothom, segurament no són els mateixos per tothom. Tu has parlat abans de l'ideal estoic, de l'ideal científic, doncs d'aquests diferents enfocaments, no? Sobre els objectius, els fins amb els quals pensem per anar realitzant-nos, per anar sortint al pas de totes les expectatives, però també les oportunitats que ens brinda la vida, poques o moltes, bones o dolentes, però oportunitats que ens dona. Quina seria, per mi, al meu entendre, una finalitat, una de les finalitats bàsiques per a aquesta autorealització, a la vegada compatible amb una autodeterminació? Jo crec que és molt important el cercar en la vida com a finalitat, com a objectiu, la veritat. I estem en un temps de l'anomenada postveritat, és a dir, del que són les mentides, del que és la falsa informació, del que està contribuint tant a que ens desorientem, que no sabem com agafar les notícies, no? Què esperar d'aquest món que sembla que hi som com a titelles, no? Que altres manipulen des dels seus grans establiments, no?
Però la idea de veritat. Hi ha dos conceptes que hem anat perdent amb la filosofia i que potser la filosofia hauria de recuperar, aquest concepte de veritat i el concepte de realitat. Què és real? Què és veritable? Tornem cap a la veritat. Per mi, més important que la veritat és buscar la veritat. Sentir-te i veure't buscant la veritat. Encara que potser haguem de donar per segur que no hi arribarem. O potser, deixeu-me dir, tant de bo no arribem mai a dir ja tinc la veritat o això és la veritat. Penso que millor no arribar-hi. Però millor també esforçar-se cap a un horitzó de veritat. Perquè amb el que no podem continuar vivint és amb aquesta manca del sentit del veritable. L'important no és tant la veritat, com què és allò veritable per a tu, que pressuposa, òbviament, la idea de veritat, però tan important com la idea inassolible, segurament, i qui sap si ens convé no assolir-la de veritat, em sembla que és per mi respondre a la pregunta que ens hauríem de formular de què és allò veritable per tu? Què és veritable per tu? Per mi la veritat és algú. Per mi la veritat és algú. La veritat no cau del cel, no emergeix a la terra, no està allí surant lluny a l'horitzó del mar. No, no. La veritat és algú. És un rostre. És algú que parla. És algú que et parla. Que el tens a la vora o que és lluny. Que ja no hi és o que esperes que hi sigui. Que és aquí a la terra o per als creients que no és a la terra o que si és a la terra també és fora de la terra. Aquest gran tu, oi? Aquest gran tu amb el qual la persona religiosa que creu en Déu o en divinitats doncs s'encara. La veritat és algú. No pot ser un concepte buit, abstracte, que ens pot servir, sí, però molt limitadament. Ens pot servir doncs, pel coneixement científic, en certa manera pel coneixement pràctic, allò que és veritable en el sentit d'allò que és incontestable, perquè és un fet, perquè és evident, perquè és demostrable, perquè hi ha testimonis. Absolutament, aquesta és la veritat en la qual podem comptar, però la veritat, en un sentit més antonomàstic, més superlatiu, que tenim dret a formular-nos, no crec que mai hi arribem. Crec que és molt més important aquest camí de recerca de la veritat i, mentrestant, preguntar-nos què és veritable per tu. I jo insisteixo, el que és veritable per a tu és segurament un altre tu. Un tu que pot ser transcendent, si s'és creient religiós, o un tu que pot no ser transcendent i trobar-se al teu costat o més enllà, o ser un tu desconegut. És l'altre. És l'altre. Jo crec que en la nostra finalitat de vida per l'autorealització, el fi que compta més és el tu, és l'altre. Preguntar-nos, per aplicar doncs, aquesta idea de la finalitat, si és que mai algú se la vol aplicar, no? Però preguntar-nos, quina imatge m'estic donant de mi mateix en tot això que estic fent des fa temps? Quina imatge m'estic donant de mi mateix? És aquesta la imatge que jo voldria per a mi mateix? Primera qüestió. Segona qüestió, quina imatge de mi vull que tinguin els altres? Quina imatge de mi voldria que els altres es quedessin de mi? Que jo hagués transmès als altres i que quan jo no hi sigui, no penseu que sóc un egòlatra en aquest sentit, però que quan un no hi sigui, els altres puguin tenir de tu mateix, de tu mateixa, la imatge que val la pena que els hagis ofert. No? I tercera i última qüestió, que està relacionada amb aquesta finalitat del tu, no? Del tu que ens fa o que ens hauria de moure en la nostra realització. No? Què fas per als altres? Què estàs fent per a un altre? Perquè potser si no fas res per ningú, si no fas res per al tu, per a un altre, potser és que estàs desencaminat, no estàs en cerca de la veritat. No? Buscant el sentit.
Estamos en la existencia. Estamos en el ser fuera de sus causas. A pesar de estar poblado de personas extrañas a nosotros, teníamos que encontrar en Barcelona nuestra urbe existencial. El entorno para buscar respuestas a las mismas preguntas que importan a cualquier persona y que son la raíz oculta de todos nuestros miedos e inseguridades. El reencuentro con nuestra identidad, que acabábamos de extraviar, la reparación de la pérdida de nuestro paraíso terrenal, el desgarro de sentirse apátridas, exilio, éxodo, carecer de una carta de ciudadanía son la quinta esencia de toda incertidumbre. En adelante, el sentido de la existencia lo tendríamos que buscar en esta ciudad de acogida, que sería desde ese momento nuestra ciudad del alma. La experiencia espiritual en el barri gòtic y casc antic. El debate social en las ágoras de la ciudad. La Universitat Central, Canaletas, el Col·legi de Filosofia. El placer de lo bello y el enigma de lo sublime lo debíamos buscar contemplando las joyas del modernismo o en los museos. El entorno cotidiano, en medio del bullicio humano, en barrios como Las Corts, Sarrià, Sant Gervasi o en las entrañables calles de Gràcia. Doncs, Norbert, jo sóc optimista, sóc tecnooptimista. Jo també. Jo també. Gràcies a la tecnologia sobrevivim, ens adaptem, millorem. Clar que gràcies a la tecnologia hi ha guerra i destrucció, però hi ha vida i hi ha 8.000 milions d'habitants al planeta. Com saps, avui, a l'àmbit de les idees i no només filosòfiques en general, un horitzó ideal que es planteja és l'anomenat posthumanisme. És a dir, convertir-nos en una mena de déus des de la condició humana a intentar ser déus. El posthumanisme cerca tres grans objectius a través de la ciència i de la tecnologia. La primera cerca les tres grans característiques de la divinitat. La primera seria la omnipotència, és a dir, a través de la tecnologia, a través, per exemple, de la enginyeria genètica o de la enginyeria cyborg, el prototip és aquella pel·lícula, aquell personatge Robocop, resoldre totes les malalties, els dolors, els patiments físics i vitals. El segon referent o meta que té el posthumanisme és ser sempiterns, és a dir, eterns, ser immortals. Un altre tret d'allò diví. En aquest cas, intervindria l'anomenada enginyeria cibernètica, que en aquest cas el prototip és un altre personatge de Hollywood que seria Terminator, que ell mateix a la pel·lícula es defineix com, diu, soy un organismo cibernético.
Vol dir que la ment, l'essència nostra pot ser, podria ser eterna, immortal, però que la part física, les extremitats, poden ser, tenir l'aparença humana i, per tant, no importa si es destrueix perquè el que importa és, diguem-ne, la consciència que puguem tenir dins que seria immortal. I la tercera seria el tercer gran tret o característica dels éssers divins, que seria la omnisapiència, saber-ho tot. I avui en dia pràcticament estem molt a prop amb la intel·ligència artificial. Bé, això és una possibilitat de ser optimistes. Tanmateix, jo plantejo alguna cosa a la que t'has referit al principi, que estic totalment d'acord, que és l'optimisme de la voluntat. És a dir, en contraposició al pessimisme dels forts, de Nietzsche i companyia, m'agrada molt més la seva idea de la voluntat de poder, és a dir, de la força de la voluntat optimista, entesa com una aposta perquè les coses no es facin millor de per si, sinó nosaltres fer-les millor. Una crítica que moltes vegades se li fa als optimistes és: bé, vosaltres sou optimistes, per exemple, els creients, moltes vegades la crítica que se'ls fa. Vosaltres sou creients, és la crítica que feia, si te'n recordes, el Bertrand Russell, no? Vosaltres sou creients no perquè això sigui veritat, sinó perquè és una creença útil. Us dona esperança, us dona fortalesa, us dona resiliència. Clar, l'optimisme com a utilitat no funciona. L'optimisme funciona quan realment fas una aposta decidida i incondicional a que allò que busques, que és un bé, el puguis assolir. En aquest sentit, i de seguida et dono la paraula, tenim un exemple molt proper al temps que ens indica, que ens il·lustra molt bé, que és justament quan vam començar a buscar, no nosaltres, sinó els científics, la famosa vacuna per la pandèmia, per la Covid. Tot el desplegament d'inversió econòmica, tecnològica i de recursos, que va ser abismal, que es va fer per trobar una vacuna a aquest virus, va ser una aposta radical sense saber si aquest virus tenia vacuna o no. Si te'n recordes, diguem-ne, el que aquells primers dies de la pandèmia parlaven els científics és que aquest virus és desconegut fins a cert punt i nosaltres ni tan sols sabem si existeix, perquè no tots els virus tenen possibilitat de tenir vacuna. Però l'única manera que hi havia de saber si la Covid-19 té vacuna o no és haver fet aquesta aposta incondicional. Si no fas l'aposta, no saps. Et quedes amb la interrogant. Optimisme en aquest sentit, optimisme de la voluntat. És a dir, jo aposto per això perquè és l'única manera, aposto, per exemple, per l'acord de París, perquè és l'única manera de saber si és possible mantenir a ratlla la temperatura terrestre a 1 grau o 1 grau i mig. No sé què en penses. Has tornat a dir moltes coses, les hauria de reordenar. Aviam, més que aposta, a mi em sembla que és la mateixa llibertat. És la mateixa llibertat. La llibertat en si és optimista. I l'optimisme és llibertat. Jo crec que el pessimisme ens fa recular. Viure negativament la incertesa, veure només el cantó negatiu i no els positius de la incertesa, que són obrir-nos al dubte reflexiu i a la millora, però viure positivament
la incertesa ens permet reforçar les nostres conviccions més íntimes i legítimes, no? I per descomptat la nostra idea, el nostre desig de llibertat. No? Però al contrari, viure negativament la incertesa, viure negativament la inseguretat, la incertesa, ens porta fàcilment cap al quietisme, cap a l'absentisme, cap a la indiferència, cap a aquest no fer tan contrari a l'optimisme que per mi, en el fons, és la llibertat. No? La llibertat és optimista, l'optimisme és llibertat. No? Tu has parlat d'aquests elements que podem comparar amb la divinitat, no? Amb certs atributs concedits, imaginats per la divinitat, per Déu, no? que un ésser posthumà no? podria incorporar, poder-ho tot, saber-ho tot, controlar-ho tot. No? No sé si l'ésser humà és tan capaç de desenvolupar tant una intel·ligència, una voluntat, uns recursos naturals seus, inclús els mecànics que produïm els éssers humans, no sé si hi ha tanta capacitat per assolir aquest tot de potencialitat, de la voluntat, del raciocini, del control tècnic, no? No crec. La paraula posthumanisme, posthumanista, jo prefereixo no incloure-la en el meu modest vocabulari d'aprenent de filòsof. No? Em rebel·lo contra la idea de posthumanisme quan encara l'humanisme, la humanitat, està per fer. Ens estem construint com a éssers humans i aquesta mitja construcció ara ens venen venent la idea de mercat del posthumanisme. No som un Lego, no som unes peces de Lego que es van muntant fins a aconseguir l'ésser humà perfecte que tot ho pot, no? Que tot ho controla, que tot ho sap. Quan veiem aquests robots, naturalment són robots, veiem robots. Algú, a més, hi pot veure, a part dels avantatges, a part dels moltíssims avantatges d'un món robotitzat, doncs, no sé, per una operació quirúrgica infal·lible, per una cadena de treball que ens alliberarà d'una activitat més rudimentària i esclava, etc. Però, a part de veure això, tantes possibilitats en els robots, no? Jo sempre hi veig humans. Això són humans, no són màquines, són humans. Per què? Perquè al darrere d'aquest robot, dins d'aquest robot, hi ha un programa. I aquest programa el fa un ésser humà, un home, una dona, amb més o menys estudis, més o menys intel·ligent, més o menys imbècil, però està fent aquell programa. L'ha fet ell, l'ha fet ella. No l'ha construït el robot mateix, que també té capacitat per autogenerar els seus propis programes. Però el programa original, els programes que introduïm, els algoritmes, són nostres. Els posem nosaltres. Per tant, el que em preocupa a mi no és la intel·ligència artificial, no és el robot. El que em preocupa és la intel·ligència humana. És la intel·ligència, diguem, natural, si no és un oxímoron, això d'intel·ligència natural. No? Em preocupa la intel·ligència humana, és a dir, què fem de nosaltres mateixos? Què estem fent amb la tecnologia, amb la ciència? Ja no dic dels experiments polítics avui dia, no? Ja no dic això, amb aquest retrocés que tenim cap al retorn a una forma de viure la identitat exasperada i excloent. No? Tot el que podem pensar és realitzable? Primera pregunta. Tot el que és realitzable l'hem d'acabar realitzant? L'hem d'acabar fabricant? Tot el que acabem realitzant, tot el que acabem fabricant, està bé? Està bé tot el que pensem? Està bé tot el que podem realitzar? Està bé tot allò que fem finalment? La pregunta continua sent una pregunta humana. No esperem el posthumanisme. Consultem la nostra humanitat que tenim i a la que hauríem de tenir encara més
que la tan contradictòria i encara incomplerta humanitat que tenim. L'home, la dona, són éssers que es fan. Estem a mig fer. Hi ha molt a recórrer encara. Ens trobem en un món, no per aquests robots, ens trobem en un món d'humans que ens matem entre nosaltres, que ens diem les bestieses més grans, que ens insultem, que vivim permanentment en conflicte, que només fem que fabricar armes i enviar-les a tort i a dret per fer negoci, que produïm articles de consum i d'espectacle que només fan que estupiditzar-nos. Estem encara per acabar de fer-nos, per continuar avançant amb un ideal d'humanitat, de ser éssers humans d'una vegada. Ser humans no vol dir saber d'humanitats, ser un humanista. Vol dir tenir humanitat. Les humanitats són ensenyaments, o haurien de ser ensenyaments en humanitat, perquè prosperem en humanitat, que és malauradament el que no sabem fer del tot. Amb tot això que veiem, amb tot aquest comerç d'armes i els objectius de desenvolupament, de desenvolupament sostenible. Molt bé, indiscutibles. Molt bé, ens posaríem l'adhesiu aquest aquí, la insígnia, no? Molt bonica. Però falta un. Acabar amb les guerres, acabar amb la indústria militar, acabar amb la carrera armamentista, que ens porta, no sé, cap a quin món irracional, on tot desvarieja. És a dir, l'ésser humà té molt a recórrer encara amb humanitat, com perquè ara ens preocupem per el posthumanisme. No t'estic fent una esmena a la totalitat. Entenc que investigar, discutir sobre el posthumanisme, entenc jo, o vull entendre, que és una manera de continuar discutint sobre què ens fa humans i com haurien de ser els humans. El nostre col·lega i amic, el doctor Javier Tejada, físic, diu que cap a l'any 2050 hi haurà 3 classes d'éssers racionals. Ara descomptem els animals no humans, que potser qui sap si tenen la seva racionalitat també, alguns. Però diu el nostre amic i professor de física, 3 classes d'éssers racionals. Els robots, els cíborgs, humans, meitat màquines, meitat humans, i els éssers humans. És a dir, que més d'hora que tard acabarem convivint amb aquests i convivint amb els cíborgs. Però continuarem sent nosaltres, i continuarem sent nosaltres els que introduirem els programes, els algoritmes, perquè funcionin els cíborgs i perquè funcionin els robots, i perquè hi hagi més armes o perquè no hi hagi tantes armes, i perquè frenem tot aquest món que ens porta cap a l'ignomínia, cap a la vergonya de nosaltres mateixos, com està passant ara, com està passant a Gaza, com està passant a Ucrania, com està passant al Sudan. Com pot ser que encara continuem amb això? Com pot ser, si tant hem progressat, si tant hem estudiat, si tant hem avançat, com pot ser que encara estiguem com abans del Paleolític, llançant-nos el fèmur del mamut els uns contra els altres? No pot ser. Norbert, t'agraeixo infinitament que m'hagis acompanyat amb aquest debat, amb aquest diàleg, amb aquest col·loqui. Saps que són temes per seguir hores i hores. I tant, i tant. I a la Rosa, t'agraeixo moltíssim, Rosa, que hagis llegit alguns fragments del meu modest llibre i modesta reflexió autobiogràfica. I bé, ens emplacem potser per una altra ocasió. El públic ens ho dirà. Moltes gràcies. Gràcies. Infancia son recuerdos de un patio de semillas.